amb aquests vídeos de promoció de la salut que estem fent al Servei de Fisioteràpia de la Mútua de Granollers i en relació a aquest confinament degut a la pandèmia del Covid-19, anem a ensenyar-vos ara uns exercicis pel maluc especialment destinats a persones que han patit algun tipus d'intervenció per artroscòpia. L'artroscòpia del maluc moltes vegades es fa amb determinades patologies pròpies del maluc. La més important és el síndrome de xoc o impingement femoroacetabular. Això es produeix en diferents situacions. Una és que a vegades la bola del fèmur té una cobertura més gran del que hauria de tenir o que el propi fèmur té una prominència que fa que a vegades provoqui un xoc. Altres patologies que es tracten o que poden provocar una artroscòpia són processos degeneratius, fins i tot algun problema de tipus inflamatori, sinovitis, etc. Normalment, les artroscòpies poden donar un resultat satisfactori. El fet d'una millor o pitjor recuperació a vegades ve donat per l'estat previ de l'articulació abans de la intervenció. En estats en què l'articulació està més degenerada o té una funcionalitat més baixa, la possibilitat de recuperació és menor. També aquí un altre factor és la severitat del desgast o fins i tot l'edat del pacient. Ara us passem una sèrie d'exercicis que en situacions així us poden ajudar amb una millor recuperació del procés. Una salutació.